He arribat a casa i m'he trobat aquesta sorpresa, aquest enviament editorial de Bromera, una editorial valenciana que la veritat mai he llegit cap dels llibres i que crec que aquest serà el primer que llegeixi, així que amb molta il·lusió vaig a obrir. Vale, un costat, l'altre, i traiem de la capsa, l'aparto. Tenim una novetat editorial, en aquest cas es tracta de El blau al meu costat, de l'Eva Moreno Bosch, una novel·la que des que el primer moment que la vaig veure a Instagram vaig veure que em podia interessar perquè tractava com de la identitat, del desig de llibertat, i que diu així, una miqueta us llegeixo una part del que posa la contraportada. Qui som en realitat? Som el que recordem? Som el nom que ens han donat? La infantesa idíl·lica de l'Elisa a l'hostal de les Aloges s'estronca el dia que fa 10 anys. La desaparició de la seva mare i una malaltia obstinada forcen el seu pare a dur-la a Barcelona a sanar acceptant l'ajuda de la senyora Llorac. A partir d'aquí veurem que he vist que se situa el franquisme i no sé, tinc ganes d'una novel·la així, no sé, és que ja és com una vibra, saps? Que ja sé que m'agradarà. A més, m'han inclòs aquest punt de llibre, així que moltes gràcies a l'autora i a l'editorial per aquest enviament i ja us aniré explicant què em sembla. Adeu!